Jo sóc l'Adrià Menéndez i he vingut com a economista investigador al Centre de Recerca en Economia i Desenvolupament Agroalimentari, al CREDA, centre adjunt de la UPC i de l'IRTA. Hem vingut a presentar el projecte Lab for Supply. Lab for Supply és un projecte que busca o explora formes de comercialitzar que siguin més sostenibles i alhora més profitoses pels agricultors d'aquí del Baix Llobregat. Ens centrem en el tomàquet i busquem que els diferents agents de la cadena, des dels agricultors fins a restauradors, industrials, distribuïdors, convergeixin o col·laborin entre ells, es trobin en un mateix espai que anomenem Living Lab, o sigui, un laboratori viu on els diferents actors de la cadena col·laboren, discuteixen i busquen formes de comercialitzar més sostenibles i més beneficioses per totes les parts. Em quedo amb la idea que des de les administracions i des dels centres de recerca que jo represento hem de treballar més colze a colze amb el sector, hem d'escoltar els agricultors i conèixer les seves necessitats i donar les eines que necessitin i posar-los en contacte amb la resta d'agents de la cadena perquè col·laborin i entre tots busquem la millor forma de produir aquí al parc i de ser més sostenibles.